Avui els sindicats Comissions Obreres i UGT han convocat concentracions a tot Catalunya en defensa dels convenis col·lectius que creuen greument amenaçats. A Terrassa s'hi han concentrat davant la SACOT i el Raval de Montserrat. A la tarda una manifestació sortirà des de la plaça de Catalunya. En uns moments els expliquem aquesta notícia, però avui dijous la ciutat i la comarca han viscut més coses. Les avancem al sumari. FIRSA aconsegueix un benefici operatiu de 81,3 milions d'euros, un 5,1% per sobre del primer trimestre de 2012. Destaquen les ampliacions i remodelacions de sales de festa a l'Argentina, el Panamà, Colòmbia i Perú. L'Ajuntament crea un blog sobre salut comunitària. L'objectiu de la pàgina web és facilitar informació i promoure la participació ciutadana en accions de millora del benestar. Pol Amat anuncia que penja l'estic després de la Copa del Rei del proper cap de setmana. El davanter terrassenc posarà punt i final a 19 anys jugant a l'elit de l'hoquei. Centenars de persones s'han concentrat aquest migdia davant la SACOT. Responen a una convocatòria de Comissions Obreres i UGT en defensa de la negociació col·lectiva, que greument creuen amenaçada. Denuncien que moltes empreses tenen paralitzats els processos de negociació esperant a que arribi una data, el 7 de juliol. Llavors, majoria dels convenis col·lectius perdran l'altra activitat, és a dir, caducaran. És una de les novetats que va introduir la reforma laboral. Abans, si no hi havia acord, el conveni anterior estava vigent fins a arribar a un nou consens. Ara el conveni decau i la plantilla es regeix per les condicions mínimes que fixa l'Estatut dels Treballadors. La plantilla de Correus és una de les que estan negociant les seves condicions laborals. No podien sumar-s'hi a la concentració del migdia i per això han realitzat un esmorzar reivindicatiu. I els treballadors de l'Ajuntament també han fet una assemblea al Raval. Aquesta jornada de lluita coincideix amb les vagues en els sectors del metall, transport i agroalimentari. S'ha convocat també una manifestació a les 6 de la tarda que sortirà de la plaça Catalunya de Barcelona. Aquesta jornada de lluita l'hem convocat per denunciar l'estratègia que té el patronal i el govern de bloquejar els convenis col·lectius que estan afectant a milers de treballadors i que si no aconseguin que es desbloqueixi aquesta negociació i s'asseguin a la taula de negociació, els drets que perdrem els treballadors i treballadors d'aquest país ens retrauen a una època que no hem conegut des de la instauració de la democràcia. Canviem de tema. Conveni entre el Consorci per a la Normalització Lingüística i la Fundació SACOT. Formació per donar cursos de català als treballadors de superfícies comercials d'alimentació. La signatura de l'acord s'ha fet aquest matí. Un conveni entre el Consorci per la Normalització Lingüística i la Fundació SECOT Formació permetrà impartir cursos de català als treballadors de superfícies comercials d'alimentació. L'han signat aquest dijous els seus representants en un acte que ha tingut lloc a la seu de la patronal i que ha comptat amb la presència del president del Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí, Amadeu Aguado. És un conveni que el que fa és reformar i reconèixer que la SECOT dona valor a la llengua com a element de competitivitat empresarial i que dona valor també al fet que els treballadors del seu entorn, de les seves empreses associades, tinguin més capacitat d'actuar en llengua catalana, que és la llengua del país. Les persones que dominen la llengua catalana, evidentment, tenen més possibilitats de promoció professional i això és evident, és així, perquè és un requisit que es demana en gran part de l'activitat econòmica que hi ha en el país i, per tant, el que estem fent, promovent la formació en els àmbits, diguem-ne, laborals, és ajudar la gent que pugui tindre una promoció i un millor futur professional i econòmic. Personal docent del Consorci s'encarregarà de la formació del català a nivell inicial. En principi, els cursos s'oferiran en l'horari laboral dels treballadors i en les instal·lacions de la mateixa empresa. El nou conveni dona continuïtat a més de 10 anys de col·laboració entre SECOT i el Consorci per la Normalització Lingüística. Amadeu Aguado ha destacat la important tasca que s'està fent per normalitzar la llengua entre tots els col·lectius, però sobretot entre els nouvinguts, on esdevé un element indispensable per la cohesió i la integració. CIRSA ha aconseguit presentar els seus comptes del primer trimestre de l'any. La companyia ha aconseguit uns ingressos d'explotació de 390 milions d'euros,
un 0,3% més que el mateix període de l'any passat. A més, ha obtingut un benefici operatiu de 81,3 milions. La xifra supera en un 5,1% la del primer trimestre del 2012. Destaquen les ampliacions i remodelacions de sales fetes a Argentina, Panamà, Colòmbia i Perú. A Itàlia, el desplegament de les loteries vídeo ha arribat a un parc de 2.400 màquines. En Espanya, Cirsa.es continua creixent, amb un nivell de captació de 74.000 clients registrats. Avances. En principio y sobre todo, por ejemplo... Avui l'Hospital Universitari Mutua Terrassa acull la segona jornada d'actualització en pneumologia per a l'atenció primària. A diferència de l'any passat, que es va tractar la malaltia pulmonar obstructiva crònica, aquest any s'hi ha analitzat l'asma bronquial. La jornada està adreçada al personal sanitari d'atenció primària i vol aprofundir en coneixements sobre aquesta patologia respiratòria i el seu tractament. El doctor Josep Lluís Heràdia, cap del Servei de Pneumologia de Mútua, ha moderat la primera sessió formada per tres ponències. La segona sessió, a càrrec del doctor Bienvenido Barreiro, metge adjunt del mateix servei, ha inclòs quatre ponències i tallers pràctics. Abans de la cloenda s'ha presentat un cas clínic interactiu. Llavors, durant la xerrada... L'Ajuntament ha engegat un blog a internet per promoure la salut comunitària. A més d'informació, la nova pàgina web vol que els usuaris participin amb propostes i consells. Entre els diferents apartats destaquen els dedicats a l'obesitat infantil, la salut sexual o les drogodependències. Promoure la millora de la salut entre la ciutadania. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament crea un nou blog sobre salut comunitària que facilita informació i promou la participació ciutadana en accions de millora del benestar. Diferents apartats configuren tota la pàgina, entre les quals destaca la secció de participació, on es convida els ciutadans a fer propostes de salut per compartir-les amb la resta d'usuaris. A banda del Laboratori d'Idees Ciutadanes, el blog inclou informació sobre el programa TAO, que busca prevenir l'obesitat infantil a través de la promoció d'hàbits saludables entre la població de fins a 12 anys. En aquest programa hi participen 18 centres escolars. En una altra secció es tracta la salut sexual, un apartat on destaca l'exposició AISEC Jove, que recentment ha produït el Servei de Salut de l'Ajuntament junt amb els professionals dels serveis sanitaris del Consorci de Mútua i que participen en el programa Salut i Escola. Un altre dels apartats es dedica a les drogues i inclou el pla local elaborat pels agents que treballen en l'àmbit de prevenció de les drogodependències. En un altre espai s'anirà informant de les novetats i activitats puntuals de rellevància que en matèria de salut l'Ajuntament organitza. Pol Amat ha decidit deixar la seva carrera esportiva. El jugador de la Gara penja l'estic amb 35 anys. D'aquesta forma, diu adéu un dels noms més il·lustres de l'esport arrecent dels últims anys. Moments per la intimitat conversant amb els seus companys i amics de la Gara abans d'explicar el que tothom ja sabia. Després de la Copa del Rei, que s'ha de jugar aquest cap de setmana, Pol Amat posarà punt final a 19 anys jugant a l'elit de l'hoquei. Aquest dimecres ha decidit explicar-ne els motius en una multitudinària roda de premsa on no ha faltat la seva gent, començant per la família, la seva dona, els seus dos fills i el seu pare, però també acompanyat per amics, companys i excompanys d'equip i també de la selecció. Després de 19 anys jugant a hockey, de viure i compartir amb molta gent experiències increïbles i inoblidables, avui us haig de dir que després de la Copa del Rei penjaré l'estic. Posaré punt i final a una etapa de la meva vida on l'únic que puc dir és que ha estat fantàstica. Penso que és el moment i que simplement tinc ganes de dedicar el temps a fer altres coses, especialment dedicar més temps a la meva família i als meus amics. Me'n vaig tranquil perquè ho he donat tot, satisfet i realitzat perquè he fet durant molts anys allò que més m'ha agradat, jugar a hockey. El davanter terrassenc s'ha emocionat a l'hora de repassar la seva trajectòria esportiva i no ha amagat que té l'espineta clavada de la derrota en la final dels Jocs Olímpics de Pequín i el fet de no haver guanyat la Copa d'Europa amb la Gara. Per aquesta raó diu que anirà per totes per sumar al seu ja envejable palmarès la Copa del Rei. Ell ho deixa, però molts altres marxen a l'estranger per competir al més alt nivell. Per aquesta raó, Pol Amat no s'ha mossegat la llengua a l'hora de valorar la situació que viu l'hoquei espanyol. Està clar que el hoquei espanyol té un problema.
Ja no és d'ara, sinó doncs, bueno, des de fa 2-3 anys. No? Molts dels bons jugadors, no tots, evidentment, se'n van de la nostra lliga, la nostra lliga perd competitivitat i automàticament, si els equips no estan acostumats a jugar contra altres equips reiteradament, cada cap de setmana, del mateix nivell i de forma competitiva, doncs després quan van a Europa probablement tindran més dificultats per obtenir resultats. No? El president del Club Egara, Pere Marcet, ha definit el davanter egarenc com un gran jugador i una excepcional persona, tot i que no ha pogut amagar la tristor que va significar el seu fitxatge pel Polo. El Terrassenc, però, tindrà l'homenatge que es mereix, ja que el club té previst organitzar un triangular aquesta tardor en reconeixement a la seva trajectòria. Pol Amat va començar de ben jove al món de l'hoquei. De fet, va seguir la tradició familiar dins aquest esport, una trajectòria esportiva que va començar al Club Egara quan només tenia 5 anys. La repassem a continuació. L'hoquei terrassenc, espanyol i mundial no s'entendrien sense la figura de Pol Amat i Escuder. Va començar en el món de les TIC des de ben petit, ja que la seva família porta aquest esport als gens i s'ha convertit en un gran referent per les noves generacions. Va començar la carrera al club de la seva vida, a l'Egara, on hi va passar 18 anys, des del 1983 fins al 2001. Sens dubte va ser l'etapa més exitosa de l'entitat del Pla del Bonaire, amb la consecució de 6 lligues i 4 copes del rei. La temporada següent, però, Pol Amat se'n va al Polo, un fitxatge que va suscitar molta polèmica entre el club terrassenc i el de la Diagonal. Durant les 4 temporades amb els barcelonins, l'egarenc suma 2 lligues, una copa del rei i una copa d'Europa. Posteriorment, el davanter marxaria un any a l'Amsterdam per tornar al Polo, on sumaria una lliga i una copa del rei més. A l'estiu del 2008 decideix tornar a l'Egara per acabar la seva carrera esportiva. El 2008 seria un any molt especial per ell, on és designat millor jugador d'hoquei del món. Sens dubte, el premi individual més important, a més de ser escollit millor esportista català, millor esportista terrassenc, ser designat terrassenc de l'any o haver estat distingit amb la Reial Ordre del Mèrit Esportiu. A nivell de selecció, el palmarès de Pol Amat és envejable. Ha disputat 5 Jocs Olímpics, des d'Atlanta 96 fins als darrers de Londres, sumant 2 plates a Atlanta i Pequín. En les seves vitrines, però, el terrassenc compta amb 2 medalles d'or al Champions Trophy del 2004 i a l'Europeu del 2005, entre d'altres metalls en diferents participacions en campionats del món i d'Europa. Aquest estiu, després de la seva participació als Jocs de Londres, va posar punt final amb la selecció espanyola i ara ho ha fet amb el club que l'ha vist créixer i formar-se com a jugador i persona. Es retira poques setmanes abans de complir 35 anys. Qui sap si per continuar la seva formació ara des de les banquetes o els despatxos. Sant Cugat acollirà la Copa Internacional de Futbol 7 per a persones amb lesió cerebral. Serà del 27 de juliol al 10 d'agost. La competició, apadrinada per Xavi Hernández, reunirà jugadors provinents d'arreu del món. Sant Cugat serà la seu aquest any a la Copa Intercontinental de Futbol 7 per a persones amb lesió cerebral. Es celebrarà del 27 de juliol al 10 d'agost i participaran 320 esportistes i personal tècnic de 16 països d'arreu del món, d'Europa sobretot, d'Amèrica i també del Japó. L'organitza la Federació Esportiva Catalana de Paralítics Cerebrals. L'afluència de gent a la presentació ha estat massiva i ha desbordat el Saló de Plens de l'Ajuntament. I és que el projecte l'apadrina el jugador del Barça, Xavier Hernández, com a ambaixador de la Caixa, principal entitat col·laboradora. Que disfrutin, que s'ho passin bé, que estem aquí per disfrutar. Es tracta d'un Mundial, evidentment, tots els esportistes participant estaran molt il·lusionats, tothom vol guanyar, però el més important és que disfrutin, que s'ho passin bé, que gaudeixin de la ciutat, de Catalunya i de tot en general, que en definitiva estem per això, per disfrutar. El desconeixement fa que moltes vegades la societat s'aturi i des de la federació creiem que és necessari trencar aquestes barreres. La Copa és un esdeveniment esportiu de màxim nivell internacional, però sobretot, i vull que ho recordeu tots, és competició. I la competició d'alt nivell també la practiquen les persones amb discapacitat. Cal que la societat en sigui conscient d'això. Un cop presentada la Copa, en Xavier Hernández ha jugat a futbol 7 durant uns minuts amb algun dels nens que participaran al torneig. El futbol 7 és una disciplina que està inclosa com a modalitat en els Jocs Paralímpics. L'Ajuntament de Sant Cugat s'ha volcat completament en l'organització de l'esdeveniment. Prop de 500 voluntaris ajudaran en el bon desenvolupament de les competicions i en facilitar l'estada dels jugadors i cossos tècnics. Totes les competicions es desenvoluparan a la zona esportiva municipal Jaume Tubau i al camp de la Guinardera.
Aquest dissabte, el pavelló municipal de Can Jofresa ha acollit el programa Junior Tuig. Aquest és una de les principals novetats del programa multiesportiu del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. L'objectiu és apropar el rugbi als més joves. Aprendre a córrer, a desmarcar-se i, sobretot, a passar l'ovalada. Dissabte, el pavelló municipal de Can Jofresa va ser l'escenari del programa Junior Touch, una de les novetats incloses aquest curs dins el programa multiesportiu del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa i que pretén apropar els joves al rugbi. La jornada, que va comptar amb el suport del Club de Rugbi Carboners de Terrassa i de la Federació Catalana de Rugbi, s'havia de fer a les pistes d'atletisme, però la pluja del dia abans va deixar la gespa de recinte impracticable. Tot i fer-ho a l'interior del complex esportiu, una seixantena d'alumnes de primer i segon de primària de 12 escoles de la comarca van gaudir d'aquesta iniciativa adaptada a l'edat dels participants. La nostra escola principalment juguem a rugbi, però pels més petits volem incorporar aquesta nova modalitat, que és el Junior Touch, on no hi ha contacte, i pels pares és més fàcil poder dedicar-se a aquest esport, perquè sempre el contacte fa una miqueta més de por, i volem començar amb nens ben petits, que puguin anar creixent, que creixi la nostra escola i que acabin en el nostre equip masculí o femení. Ens van proposar la possibilitat de poder fer alguna actuació conjunta per poder promocionar l'esport dintre de la ciutat, i nosaltres, que estem, bueno, com a Consell Esportiu, estem oberts a escoltar qualsevol tipus d'actuació que hi hagi dintre d'un esport, i vam trobar que el touch, que és una adaptació molt lúdica del rugby en si, on no està permès el contacte, doncs era molt adequada per aquest tipus de públic que tenim, que són els nens de primer i segon. Familiarització amb l'ovalada i motricitat amb la pilota en grups reduïts van ser alguns dels exercicis i jocs que aquests alumnes van realitzar en aquest tastet esportiu. L'objectiu és que les escoles el puguin introduir dins de la seva activitat curricular. I una altra activitat organitzada aquest passat cap de setmana i que comptava amb el suport de l'Ajuntament i el Consell Esportiu del Vallès Occidental va ser la tercera edició de la jornada esportiva de l'Esportiu Can Anglada. Un total de 6 equips de la nostra ciutat, tant en categoria masculina com en femenina, van gaudir d'un matí de futbol sala, on el més important era practicar esport i passar-s'ho bé. De fet, aquest certamen, organitzat per l'Esportiu Can Anglada, pretén reforçar vincles entre aquests joves d'edats i cultures diferents. A més dels partits disputats, hi va haver animació musical i lliurament de premis per a tots els participants. Un exemple molt clar d'integració a la nostra ciutat. El terrassenc Salvador Marbà mostra en un llibre els seus 15 anys com a sagristà a la catedral del Sant Esperit. A través de la seva experiència professional i la tasca diària, el lector descobreix la feina del sagristà i l'entorn de l'església en què es mou. També s'inclouen anècdotes i fites importants que han marcat aquests 15 anys. 15 anys de sagristà és un recull de vivències de Salvador Marbà que ara plasma en un llibre i que s'ha presentat aquest dimecres a la Biblioteca Central. Marbà fa un minuciós repàs al dia a dia de la seva feina de sagristà al Sant Esperit, on hi va arribar, diu, gairebé per atzar. Una mica d'explicació de lo que es fa a dins la catedral, les coses que es necessiten per preparar la missa, com pot ser el calze, la patena, el pa, el vi, i també si el senyor bisbe doncs ve a fer confirmacions, també tot el que es prepara per la confirmació, que és la casulla, el bàcul, el solideu i aquestes coses que el senyor bisbe necessita. Molta gent del carrer, diguem-ho així, no coneix la tasca del sacristà. I aquest llibre doncs explica bastant el que fa el sacristà i aquestes coses. A través de la seva experiència professional i la tasca diària, el lector descobreix la feina de sagristà i l'entorn de l'església en què es mou. També hi ha un apartat dedicat a les anècdotes o fites importants, com el canvi de basílica o catedral. La professora de l'UPC, Anna Solans, que n'ha fet la presentació, ha dit que Marbà s'acosta a la trobada amb Jesucrist amb la seva contribució discreta i humil a la litúrgia. Salvador Marbà va néixer a Terrassa el 1950 i va ser cap administratiu d'un grup d'empreses familiars. És pilot privat, està casat i té 6 fills. El 1998 va entrar com a sagristà a la parròquia del Sant Esperit.
Marvà també ha escrit Opuscle, el nostre peculiar missatge i les meves converses amb un recull de diàlegs amb persones de diferents àmbits. Emma Viladasau, Carme Forcadell i Josep Maria Ferràs protagonitzen un nou número de la revista Vallesos. La publicació també inclou un article sobre l'assalt borbònic a Terrassa el 3 i 4 de setembre de 1713 i un informe sobre la bruixeria a la comarca. Presenten al convent de Sant Francesc una nova edició de la revista Vallesos, coincidint amb un article que publica sobre l'assalt de les tropes borbòniques a Terrassa el 1713. En aquest número, a banda d'entrevistes amb l'actriu Emma Vilarassau, l'activista de l'Assemblea Nacional de Catalunya Carme Forcadell i el trompetista terrassenc Josep Maria Ferràs, destaca la commemoració dels 300 anys del saqueig de la ciutat i la tradició de la bruixeria a la comarca. Les tropes borbòniques van entrar, segons diuen les narracions de l'època, doncs a sang i foc a Terrassa. Van saquejar i van destruir tot el que van poder i es pot dir doncs que aquest any commemorem, que no pas celebrem, commemorem aquest 300 aniversari. La carpeta central, per tant els 5-6 articles que donen cos a la revista, es centra en la terra de bruixes que en diem. De tot el Vallès se'n van penjar una setantena, 68 per ser exactes, doncs curiosament totes acabàvem dient exactament el mateix. Vol dir que sota tortura la gent diu el que vol el torturador, i en aquest cas els feien dir doncs, que es trobaven, que venia un boc, que anaven pel cel, que feien caure tormentes, etc. A l'acte hi han participat alguns dels protagonistes d'aquest número, com ara l'autor de l'article sobre la guerra de l'11 de setembre, Jaume Valls, i el presentador Oriol Carreras, que ha entrevistat el trompetista Josep Maria Ferràs. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat la contribució de la revista a difondre la tradició de la comarca, i Valentí Grau ha fet un repàs a la història del jazz a la ciutat. Vallesos és una revista semestral que s'edita al Vallès Oriental i Occidental amb una mirada profunda i arrelada al territori. Des de la primavera de 2011 n'han sortit 5 números amb personatges rellevants i riques històries col·lectives i personals. Paper de vidre és una revista digital cultural que va néixer el 2002. Els primers números s'enviaven per e-mail, però actualment el seu miler de subscriptors la poden llegir a través de la seva pàgina web. L'any 2005, la Breu Edicions va editar un primer llibre amb entrevistes i una sèrie d'escrits inèdits dels col·laboradors. Ara arriba un segon llibre, Paper de vidre, una nova polida, amb més entrevistes, articles i continguts. La presentació del llibre s'ha fet a Terrassa, ciutat bressol de la revista i d'on són la majoria dels seus primers col·laboradors i lectors. A l'acte, fet al restaurant damunt un cel de fils, hi han intervingut el director de la revista i corresponsable del llibre, Esther Andorrà, responsable de la Breu Edicions, i dos col·laboradors de la revista, l'escriptor Rubén Intente i l'arquitecte i poeta Roger Tudó. La revista Paper de Vidre pretén ser un punt d'acollida per a nous enfocaments sobre cinema, literatura o problemàtiques socials que normalment són difícils de trobar en els grans mitjans de comunicació. S'inclouen reportatges, entrevistes, relats i articles d'opinió sobre temes molt diversos. En les idees, en les propostes de les entrevistes, en els monogràfics, en la coordinació, els personatges, els autors, escriptors... L'Orquestra Simfònica del Vallès ha ofert aquest dimecres al vespre un concert gratuït a la seva seu a Sabadell. El concert formava part del cicle de música de cambra Gradus amb Parnassum i ha comptat amb la col·laboració d'alumnes dels conservatoris de música de Terrassa i Sabadell. Amb ells els deixem més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per ser un dia més. Fins demà.